Ei, hola, sóc l'Albert. Has pensat mai que tu... Sí, tu! Pots ser un gran suport emocional per a altres persones? Doncs això és el que he descobert jo. Saber que puc ser útil ajudant els altres és el que més m'agrada i és el camí professional en què he decidit formar-me. I estudiar el grau mitjà d'atenció a persones en situació de dependència m'està donant eines i coneixements per donar suport a les persones que més ho necessitin, ja siguin infants, joves o gent gran. A vegades, els meus amics no m'acaben d'entendre i queda una mica fric, però el que realment em motiva a formar-me professionalment és poder treballar en atenció domiciliària per a gent gran, perquè tothom té dret a viure a casa seva, fins i tot quan et fas gran i ets dependent. Doncs a la secundària no ho tenia gens clar. No he tingut una vocació així com molt clara o típica, però sentia que volia fer alguna cosa que tingués sentit per mi i també fer alguna cosa per contribuir a la societat. L'atenció a la secundària va ajudar-me a conèixer millor com soc, què m'agrada, què se'm dona bé i també a entendre el moment que estic i, per tant, no estressar-me en cap decisió que prengui ara em tanca portes, sinó tot el contrari, que els ensenyaments professionalitzadors són molt flexibles i permeten molt itineraris possibles. Ara estic fent un grau mitjà d'atenció a persones en situació de dependència i m'agradaria seguir estudiant un grau superior d'integració social. I tu ja et coneixes bé? Com ets? Què t'agrada? Construeixa't i crea el teu itinerari a Festa Pro.